Una de les coses que plantejàrem quan vàrem decidir obrir l'oficina de les lingüístiques és que la poca informació que tenien els pares i els alumnes de la legislació en què fa referència a l'ensenyament en valencià. I a més no només la poca informació que se pot tindre en qualsevol legislació, sinó que la voluntat de la conselleria de marejar en aquest sentit per a que els pares estiguen desinformats, interessadament desinformats. Aleshores, des d'Escola Valenciana vàrem veure que el primer que havien de fer és una guia d'infantil i primària, però una de les coses que era palès que havien de fer és una guia de secundària. Aleshores, la guia intenta respondre a aquells termes que poden sobtar més o que poden no entendre la gent normal que no està en el món de l'educació, tal com PIP, PEF, les autoritzacions de PP, PGA i tot el vocabulari que se desprèn de la legislació valenciana en el tema de l'ensenyament. També un apartat d'estadístiques per saber com està la situació en totes les comarques del País Valencià. També és important saber que això, que en Alacant estem parlant d'un 10%, que en València tampoc en les comarques de València és un 20%, és a dir, que tampoc és una situació gens normalitzada, i en Castelló, que podríem pensar que pot ser una situació més paradisíaca, és un 42%, és a dir, que no s'arriba ni al 50% dels instituts, és a dir, que realment estem nedant en la misèria, perquè realment no hi ha una normalització lingüística de l'ensenyament en valencià en secundària, malgrat els esforços que des de molts centres i de molt professorat i pares i mares se fa. També se reconeixen alguns drets de la normativa, se parla de com se formen els horaris, el nombre mínim d'alumnes per a tenir una línia en ESO i batxillerat, coses que són dubtes que realment sorgeixen, i després una sèrie de preguntes freqüents en les quals oferim unes eixides si no hi ha un professor en valencià, si no hi ha material en valencià, aquestes coses que són coses que freqüentment es produeixen. I el motiu de presentar-la a Alacant, més fonamentalment, també és el que la situació a les comarques d'Alacant és absolutament, estem absolutament sota mínims. Estem parlant de que sols el 10,6% dels alumnes que poden cursar línies en valencià. Per tant, això vol dir que s'estan vulnerant drets. I sols n'hi ha un institut o un centre concertat que faça ensenyament en valencià. Per tant, no és que s'està molt millor en els altres llocs, però que evidentment el de la comarca d'Alacantí clama absolutament al cel, i que ells que són tan celestials s'ho podien mirar aquesta qüestió, perquè a Castelló estem en torn al 41% i a València, les comarques de València, està d'una mitjana en torn al 22%. Evidentment són xifres absolutament baixes, però que la qüestió així clama a nivells ja de pròpia reclamació. S'aconformaríem d'entrada a que se respectaven els drets dels xiquets i les xiquetes i de les famílies per a estudiar la nostra llengua. Sols en això donaríem el primer pas. Sols en això la pròpia Conselleria d'Educació compliria exactament en el paper que deu de jugar, perquè no sabem moltes voltes si aquesta conselleria és d'aquest país o és d'un altre, perquè en definitiva estem on estem. No ens cansarem de repetir que nosaltres som els primers defensors del plurilingüisme. El que no volem és monolingüisme, i ho diguem amb tota claretat. I quan fem això és exclusivament per aquesta raó, perquè està ja no demostrat científicament que ho és, el que la millor forma que una persona, que un xiquet o una xiqueta pugui ser plurilingüe és que des de ben menut estudie les màximes llengües possibles. Per tant, en una comunitat autònoma com la nostra, on tenim dues llengües cooficials, puguen tindre adquirir els drets, els continguts, per a que quan acaben el seu procés tant obligatori com el postobligatori tinguen capacitat per a estudiar, per a poder saber expressar-se en castellà i en valencià al mateix nivell. I la realitat és la que és, vulga o no vulga este conseller. Els únics que tenen capacitat, inclús en castellà, són els estudiants que estudien en valencià.
És a dir, tenen menys qualificació i, a més, no és un invent, són els seus diagnòstics que li demanem per activa i per passiva, i vull tornar a reiterar en aquesta ciutat d'Alacant, li demanem que traga els papers de les enquestes i de les avaluacions que s'han fet, perquè la realitat és que inclús la gent que va a València està més qualificat en castellà que els que van a castellà. Per tant, que s'ho facin mirar, perquè això, en definitiva, és tal. I quan parlem d'unes altres llengües, evidentment que estem per incorporar totes les màximes llengües possibles. Els xiquets i xiquetes sabem perfectament que són esponges de dependre des de ben menuts, però ha de dependre d'una forma ordenada i que se deixen d'invents. És a dir, que quan passen molts anys o quan tinguin assolides moltes llengües podrem parlar de qüestions com que puguen aprendre el mandarí.